de mi corazón. September, de mi corazón. September, canto esta canción. September, de mi corazón. September, de mi Gràcies, bona nit a totes i a tots. Estic supercontenta. Sí, plora, jo no m'estic. Bueno, anem a veure... Perdoneu, estic una mica... Ai, no tinc edat ja, passo. Vinga, anem a començar. Bona nit i benvingudes i benvinguts a la 8a nit de Circ Valencià. Aquesta és una nit en la qual ens juntem per a celebrar i prendre el pols, que no sé el que és, però prendre el pols sempre està bé, al Circ Valencià, al Circ Made in Comunitat Valenciana. A veure, aquesta nit jo veig que és quan ens posem les nostres millors gales. Per exemple, aquest de Chanel, de Louis Vuitton, del Decathlon. Sí. I hem decorat aquest meravellós teatre de Castelló, que mira que és bonico, eh? I avui jo, Guillermina Granito, seré la vostra mestra de cerimònies, la conductora d'emocions, la maga de la il·lusió, la deessa dels vostres somnis.